La Confederació Empresarial d'Hostaleria i Turisme de la Comunitat Valenciana presenta la segona edició d'Ací, en el Mercat de Colón de València. En l'acte han participat el secretari autonòmic de Turisme, Francesc Colomer, el president de Conostur, Manuel Espinar, i el president de l'Associació de Comerciants del Mercat de Colón i empresari d'hostaleria, Steve Anderson. El sector hosteler ha fet un esforç extraordinari de disciplina i de metre un missatge de, jo crec que de, en la mida del possible, de seguretat al que són els consumidors. No? Per tant, val la pena que ho recordem d'una manera permanent i constant. La campanya d'Ací, Consumís Local, dona suport a lo nostre, torna als establiments d'hostaleria de la Comunitat Valenciana des del 15 d'octubre fins a l'1 de novembre. La iniciativa engloba desenes de plans gastronòmics creats pels bars, restaurants i cellers de tota l'autonomia valenciana per incentivar el consum y promocionar el producto local. Esto es un proyecto que se enmarca dentro de los proyectos que hacemos conjuntamente con Turismo Comunidad Valenciana. Es la segunda edición que hacemos de Dasí, la primera se generó en junio, y principalmente es un proyecto que va enfocado a dinamizar el consumo a través de del público local, ¿no? Todo ello enfocado con un producto de proximidad y todo ello maridado también con todas las bodegas de la Comunidad Valenciana. Conostur, en colaboración con Turisme Comunitat Valenciana, posa en marxa una nova edició per a convidar al client local a gaudir i redescobrir els plats més característics de la comunitat.